L'Hospital de Granollers és el protagonista d'un documental que mostra què passa en un hospital més enllà de l'atenció als pacients. Més d'un milió de persones entre pacients i acompanyants poden passar en un any per l'Hospital de Granollers. Les interaccions i emocions són el que determina la humanització d'aquest centre hospitalari. L'aposta de l'hospital per millorar la relació entre pacient i professional és un dels motius pels quals l'empresa encarregada de fer el documental ha triat el centre de Granollers. L'estrena del documental ha comptat amb la participació especial d'Albert Espinosa, escriptor i guionista, que amb proximitat i humor ha parlat de la seva experiència com a malalt en diferents hospitals. Per reconèixer, d'alguna manera, aquells centres a nivell del territori nacional que tenen a la humanització com un dels seus pilars estratègics. És a dir, doncs, que doncs, treballen per millorar l'assistència, la qualitat assistencial dels pacients i per millorar la seva estància als centres, als hospitals.